Ay, ¿qué tal el mareo? ¿Estás bien? Tio, sou uns metxerets. No metxereu el teu aire. Ja ho saps que jo pot. Ai. Jo ja sé lo que em passa, tio. Pues que entre que te poses l'equip a l'aigua, te'n vas nedant cap allí, arriba el moment de baixar que vaig sofocat. Bueno, vaig sofocat. Vaig, la respiració massa. Pues ja ho saps. Vinga, va.
a treure't les coses.